Bueno, bona tarda a tots. La veritat és que no teníem discos ni res, hem entrat aquest matí, llavors hem escrit el que hem pogut. Bueno, el primer dia de classe tots estàvem expectants, amb una mica de por del que es venia una nova tutora que ens havia tocat, l'Àngel Ruiz, tot i que al final ja vam agafar carinyo, sobretot quan el carnaval ens va fer guiar amb tots els miratges de nova dependència. Tot seguit li vam obrir les portes a un altre Ruiz, Raquel. Amb tu hem après que les classes són més pedagògiques centrades en forma d'1 i li hem d'agrair la confiança que ha tingut amb nosaltres, sobretot a l'hora de pagar-nos tots els barrets de cowboy. Demà et porto els 4 euros. Cap al març vam tenir viatge de fi de curs una mica adelantat. No hi havia el sopar que ens va prometre, però sí que hi va haver moltes broques amb els de l'hotel per les nits, nous piercings, però també l'oportunitat d'estar amb gent nova. Salvador, seguim sense entendre les funcions, alguns més que d'altres, però les teves skills lingües, que encara no això, ens agradaven les classes. Lluís, mai sabíem si vindries content o enfadat de la classe, però hem pogut comptar amb tu i riure els problemes de la classe de l'A. Ferran, algun dia farem una playlist tota la classe, t'ho juro. Però bueno, eren divertides les classes amb el reggaeton del Congo. Àuria, amb tu vam estar poc temps, però gràcies per als mesos de història en anglès. I Cèlia, encara ens guiem amb Stalin i Mussolini, però les classes d'història han sigut molt productives. Per últim, Miss Haro, Belén, Gemma, alguns han tret els B2 i altres encara no sabem què és el reported speech, però bueno, gràcies a les tres. I moltes gràcies també a tots els altres professors de les optatives. I en conclusió, durant aquests 4 anys de l'ESA, hem creat vincles amb persones amb les que ara estem celebrant aquest dia. I bueno, que ara ens espera una etapa més intensa i us desitgem molta sort a tots i moltes gràcies per aquests anys. Gràcies.